Hola, què tal? Soc Carles i sóc el número 2 de la llista que presenta Esquerra Unida de Guardamar del Segura per a les pròximes eleccions municipals. M'agradaria explicar-vos breument per què participe en aquest projecte. Vaig decidir unir-me a Esquerra Unida de Guardamar del Segura perquè quan vaig vindre a viure ací vaig descobrir amb alegria que era un grup integrat per persones molt competents i molt treballadores que estaven treballant intensament pel benestar del poble, ja fora recolzant les diferents vagues de treballadors, procurant evitar desnonaments o recolzant a les escoles públiques, demanant una educació pública de qualitat. Esquerra Unida de Guardamar sempre estava present i feien una bona feina. I això va ser el que a mi em va ajudar a fer el pas per a implicar-me, per a començar a militar després d'haver estat tants anys com a independent en diferents lluites i reivindicacions. L'altra raó per la qual estic ací és perquè soc mestre ací a Guardamar del Segura i veig el que està passant, conec la nostra realitat de primera mà i veig que la gent ho està passant malament, la gent està patint i jo no sóc indiferent. Mireu, Antonio Gramsci, fundador del Partit Comunista d'Itàlia, deia que la indiferència és el pes mort de la història i jo vull actuar, vull fer alguna cosa, vull canviar la situació i crec que Esquerra Unida de Guardamar del Segura és una bona forma de canviar les coses perquè ells han sabut combinar la lluita en el carrer amb la lluita en les institucions, han sabut combinar-les de tal forma que són una sola cosa, la lluita del poble, la lluita de la classe treballadora, la meva lluita. Per tant, pense que votar-nos a nosaltres és votar un bon futur, un nou futur per a Guardamar, perquè pense que són la millor alternativa per a governar el poble durant els pròxims 4 anys. Així que ja saps, perquè tu fas Guardamar, ara és temps d'esquerres. Salut!